Ben trobats a Sintonitza Europa. Un dels greus problemes del govern en aquest moment és la quantitat de normativa europea no transposada. I a més, aquella que ha estat transposada s'ha fet sense tenir en compte que la Unió Europea ha anat produint legislació permanentment, legislació que ha anat modificant i actualitzant les inicials directives i reglaments publicades en el seu moment. Per donar una dada que sigui significativa, a l'acabar el govern Zapatero hi havia unes 50 directives i reglaments importants que havien superat el termini de transposició. En el moment de la moció de censura, que va donar inici al període de Pedro Sánchez, el govern, aquesta xifra, s'acostava als 200. I a més, podem assegurar que va ser en el període del govern Rajoy quan es van produir les majors cessions de sobirania de l'Estat en tota la història de la Unió Europea. Traspassos de competències, moltes de les quals encara no s'han transposat. Competències, és a dir, recordem-ho, sobirania. El coll d'ampolla actual cal prendre-ho com una oportunitat, més que com un problema. Senzillament, toca pagar ara factures que Espanya va assumir en governs anteriors i aprofitar per crear, de nou, un estat modern i més just. I a més, les va subir aquestes cessions de sobirania amb informes positius dels grups de tots els partits polítics amb representació parlamentari. Té una certa ironia veure ara el Partit Popular, Ciutadans i Vox votar en contra la transposició de normes que van instigar i aplaudir en el seu moment a Brussel·les. El proper gran impacte es produirà en el moment en què s'hagi de traslladar la directiva 2019/1937 de whistleblowers. Si descomptem, això sí, la directiva 2019/1024 d'accés a la informació pública. La primera ha d'estar transposada abans del 16 de desembre i la segona havia de transposar-se abans del 15 de juliol, ambdues del 2021. Estan, doncs, ambdues en vigor i la segona és ja aplicable directament, sense anestèsia. Finalment, i això és extraordinàriament important, la primera, la directiva 2019/1937, crea una Agència Nacional del Dret de la Unió, agència que, almenys, s'ocuparà de tots els molts temes de la directiva. A la manera europea, lògicament, no a l'espanyola. Serà la superagència. Això vol dir que moltes de les institucions estatals, autonòmiques i fins i tot municipals quedaran absorbides per aquesta macroagència, total o parcialment, al passar les seves competències a aquesta institució nacional. Com es pot veure, l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, perquè estan allà, serà una d'elles, i bona part del Tribunal de Comptes, de les agències antifraus, de competència i de sanitat també. Cal advertir que serà una agència independent, però amb un poder omnímode i, per norma, al braç de la Comissió en cada estat. I també serà el marc de treball de l'àmbit de la Fiscalia Europea. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix, de veritat, que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.